Quines coses t'agraden a tu, Jan? Menjar. El menjar? Molt bé. Què més t'agrada? Anar al saltó? No. T'agrada... A veure... La pastelina? No. Com que no? La pastelina sí, a tu t'agrada molt. T'agrada la pastelina? Més la lila. La pastelina lila? Mm. Vale. T'agrada... A veure, per exemple... T'agrada pintar? Mm. Molt bé. A poc a poc, a poc a poc. T'agrada... T'agraden els diners? Vale. Per què els vols, els diners? Per comprar Per comprar què? coses. Només n'hi ha 4. Només n'hi ha 4 I què vols comprar amb els diners? Si tinguessis diners, què compraries? cotxes. Cotxes? Sí. Com haurien de ser aquests cotxes? Liles. Cotxes liles? Sí. Ah, molt bé. I què més compraries amb diners? Si tinguessis molts diners. Uns altres cotxes liles. Ah, molt bé. T'ha fet saber-ho. I a part de cotxes, quina altra cosa compraries? Un altres cotxes liles. Ah, vale. Només compraries cotxes si tinguessis diners? Sí. I no compraries més coses? Per exemple, menjar? No? No. Vale. A veure, més coses que t'agradin. Per exemple, què t'agrada... Què t'agrada la fideuà? Vale, molt bé. Què t'agrada, per exemple, el iogurt? Què t'agrada anar a l'Oló a jugar? Què t'agrada de l'Oló? Què és el que més t'agrada de l'Oló? Pintar Pintar? On? la pissarra. Ah, molt bé. Què dibuixes a la pissarra? Una pedra molt rara. Una? Una pedra molt rara. Una pedra molt rara? Una pedra. Una pedra. Ah, una pera. Ja. Ah, una pera molt rara. Vale. Vale. Què t'agrada en el parquecillo? Sí. Sí? Què és el que més t'agrada del parquecillo? Jugar i trobar pedres. Ah, molt bé. Trobar pedres, sí, això és molt xulo. I què t'agrada, per exemple... Què t'agrada jugar amb la iaia Marta? Sí. Ah, és molt xuli, iaia. Quin és el joc que t'agrada més de fer amb la iaia Marta? Fer pulis. Fer? Puzzles? Sí. Ah, és molt xulo, oi? I què t'agrada jugar amb la iaia Bel? Què t'agrada anar a veure el Samson? Sí. Què t'agraden els iogurts? De quin color? Lila. Els iogurts no n'hi ha de liles. Què t'agrada el peix? I la carn? Has pintat-li el color lila al peix. Vale, I el posarem l'aigua, vale? vale. Vale. Què t'agrada, per exemple, el xarop? No, oi? Què t'agrada el ventolín? Perquè és un zollo. Clar. Què és el que més t'agrada de tot? Cotxes liles. A veure, obre la boca. Què t'agrada jugar amb l'avi? Sí. Quants avis tens? Ui, molts! Què és el que més t'agrada de tot? No sé. Coses liles. Sí? Sí. Vale.
Titó! Anirem a casa teva a plegar roba. Què dius, ara? Sí. En sèrio? Molta, sí. Es posarà contenta la mama? Anirem a casa a plegar roba. Dic, saps què? Dic, anem a casa teva. Dic, per estar aquí al pati, fent el tonto, anem a planxar. Bueno, planxar. Sí, i ajudaràs a la iaia? Sí. I farem els llençols si la barqueta es tomba? Sí. Però li he donat un xupet-xus per portar-se bé. Vale, doncs vinga, jo també vinc i t'ajudo, vale? Tens clau? Oh, mira quin pon, mira quin pon. A veure. Hola! Espera, que vaig a deixar. Molt bé, carinyo. Quin bon, Quin bony, a veure el Ara bony. fes un ponxo. A veure el bony, Fes posa un tu, bony. aquest és teu, a veure. Fes un pon. Posa. A veure. Quin bony! Ara tu. Va. Fes un ponxo. Vinga, virus. Oh, quin bon. A veure. És bo, eh? Estic anant al meu ex-col·le a fer la primera reunió de pares. Quina emoció! Segurament d'aquí uns anys no em farà tanta il·lusió, perquè serà una reunió de pares més, però bueno, la primera sempre fa gràcia. A veure si em trobo algun excompany. Quines coses! Mitja volta. Hey, boogie boogie. Mitja volta. Hey, boogie boogie. Hey, boogie boogie. Mitja volta. I ara? Perquè entramos. I ja està. I és una mà endins o una cama endins? Amb un culet a fora i amb un culet a dins. Amb un culet a fora i amb un culet a dins? Sí. I estàs segur que no la vols ballar amb lo divertit que és? No. No vols ballar a la festa? No. Vale. Bueno, doncs ja he tornat de la reunió, ja ens hem donat deures i, bueno, ens tornem a veure al setembre. Ha estat bé, ha estat curiós veure tot de pares allà a l'aula, com si tornéssim a col·le i ja està, en principi això és tot. O sigui, apa, fins demà!